Bona nit. Augmenta la preocupació entre la comunitat mèdica sobre el fet que cada cop hi ha més gent que, per un motiu o per un altre, no vacuna els seus fills. Una realitat posada de manifest de manera dramàtica l'estiu passat amb la mort a Olot d'un nen no vacunat, víctima de la diftèria. 8 dels seus companys d'escola, portadors del bacil, a més d'una 9a persona, no van desenvolupar la malaltia gràcies al fet d'estar vacunats. I és que anualment milions de vides se salven a tot el planeta gràcies a les vacunes. I no obstant, hi ha col·lectius que hi són reticents. Per què? Amb quins arguments? La seva actitud representa un perill seriós per a la resta de ciutadans? Les vacunes recomanades pels infants pels serveis públics de salut tenen efectes perjudicials? Hem volgut exposar la qüestió des de perspectives ben diverses. Aquest n'és el resultat. Vinga, fort avall, va, Bea, va, més. Va, fort i seguit, fort. Va, que ja surt, Peque, que ja surt. Agafa la ona, perfecte. Digue-li hola, mamà. Hola, mamà, ja estic aquí. Hola. Què tal? L'Ona acaba de néixer. Arriba a un món ple de gèrmens que poden provocar-li nombroses malalties. Gràcies a les vacunes, la medicina la pot protegir d'unes quantes afeccions, però són els seus pares els que hauran de decidir si la vacunen o no. Abans del naixement de l'Ona jo era bastant crític o reticent en el tema de la vacunació. No ho tenia clar per tot el mercantilisme que hi ha darrere de la vacunació. I amb el pediatre són 15-20 minuts, no entren en detalls tampoc. Simplement et treuen un tríptic amb una sèrie un calendari de vacunacions que t'espantes, perquè tots són vacunes, diferents períodes, i dius, tot això li he de posar a la criatura? Home, a mi em va fer dubtar, però realment jo acabo pensant que és necessari. Hi ha molt trànsit de gent i hi ha malalties que pensaven que ja no hi són i tornen. Vulguis que no, quan la tens a sobre, dius, no vols que li passi res, perquè és el teu fill i te l'estimes. Avui l'Ona rebrà les primeres vacunes. El calendari de la Generalitat cobreix la vacunació gratuïta dels infants contra 13 malalties. Són les que es coneixen com a vacunes infantils sistemàtiques. Piensa que solo se vacuna para cosas que son muy peligrosas. No se vacuna para el resfriado, no se vacuna para una diarrea convencional menor. No, se vacuna para enfermedades que han tenido importante mortalidad, que han tenido importantes secuelas. Es siempre para enfermedades que pasarlas supone un riesgo suficientemente importante como para que sea conveniente evitarlas. Mira. Una vacuna és un producte biològic que s'obté a partir del virus o el bacteri causant de la malaltia contra la qual ens vacunem. Un cop dins l'organisme crea anticossos per generar immunitat contra aquella malaltia, malgrat que això no es pot garantir en el 100% dels casos. Les vacunes formen part d'un dels pilars de la salut pública del món modern. Vull dir, gràcies a les vacunes hem estat capaços d'erradicar malalties en la nostra era. I això jo crec que és un guany de la medicina que és innegable. Segons l'Organització Mundial de la Salut, les vacunes salven cada any uns 3 milions de vides. Tot i això, cada vegada hi ha més gent que per diferents motius opta per no vacunar els seus fills. És el cas d'aquestes famílies del barri de la Floresta de Sant Cugat del Vallès. Jo, la primera decisió de no vacunar va ser veure una xeringa així que li fotien a un nen d'un mes i mig. M'entens? Vaig dir, no, espera't un moment, què és això? Un cos tan petit, tan pur, si li voleu dir, tan perfecte, que li fotin una vacuna així per una cosa que no sé ni si passarà, vaig dir, un moment, és un cos que s'està formant,
que s'està desenvolupant en moltes coses i que igual has de deixar que el sol vagi... I en aquest desenvolupament, jo, per almenys jo, era incapaç d'introduir res de fora que el foragités o el fes, no sé, recórrer un camí que no és el seu propi del seu cos, és que és un cos que està creixent. Jo el que no volia entrar era en el aparato, no? I que em anessin fent el que volguessin quan volguessin. Des del rebote, una mica inclús. Sí, va ser així, en plan, hòstia, deixeu-me en pau, no?, de què he de fer i com ho he de fer. També hi ha una part d'aquí, no?, de que si penses que les coses poden fer d'una altra manera, doncs deixa'm provar-ho, no? I és el que deies abans, jo em vull empoderar de la salut meva, dels meus fills, de les meves amigues, i procurar una salut integral, constant, no? De fet, a mi em va portar no vacunar el dubte. Vull dir, el dubte i el que no em donessin informació. Quan davant del meu dubte i de les meves preguntes, el metge que ens tocava en aquell moment del cap no em volgués informar. És a dir, que els vacunava, no? I llavors això també et tira enrere, dius, bueno, per què no? Vull dir, dona'm més informació. Llavors, la informació que jo vaig trobant, evidentment, que és molt contradictòria, però és prou contradictòria com perquè no tingui clar que vulgui vacunar. I assumeixi els riscos personals, sí. Però a mi el que em passa, o la meva por, és que sento que em puc informar fins a cert punt. És a dir, que quan ho he intentat, de totes maneres, un cap que se m'escapa tant del que jo sé i del que puc arribar a conèixer, perquè no sóc ni una experta en medicina, ni en... Llavors, sí, puc llegir, però sempre me queda esta cosa de... Pues no em sento amb la seguretat com per decidir. I saps per què, sobretot? Perquè jo sí que estic vacunada. Llavors, aquesta sensació de que estic més protegida que el meu fill davant de cop un brot de diftèria, doncs em desmunta. Vale, però jo també estic vacunada, però no sé de què. Avui ha mort el nen de 6 anys d'Olot, a qui s'havia diagnosticat diftèria. El menor ha passat un mes ingressat en estat molt greu a l'Hospital de la Vall d'Hebron. No estava vacunat per decisió dels seus pares i el Departament de Salut fa una crida a la responsabilitat col·lectiva perquè les famílies prenguin consciència de la importància de vacunar els seus fills. El cas de diftèria detectat a Olot l'estiu passat va disparar totes les alertes. Feia 32 anys que a Catalunya no s'havia detectat cap cas d'aquesta malaltia, que pot arribar a ser mortal entre un 10 i un 20% dels casos. És, doncs, una malaltia que la majoria de metges actuals no han vist mai. El gran èxit de la vacunació contra la diftèria és que realment una malaltia que feia estragos abans, ara és quasi una anècdota. Però, clar, és una anècdota perquè es vacuna. A partir del moment que no es vacuni, pot tornar a sortir. Ella va rebre una dosi de la varicel·la, no? Sí. I després? Bueno, va passar la varicel·la. Stefan Schneider és el pediatre que va intuir que el nen d'Olot podia tenir diftèria. L'avi del doctor Schneider havia tingut aquesta greu malaltia de petita a Alemanya, juntament amb dues germanes que van acabar morint. El record del que li havia explicat l'avi va fer que aquest pediatre tingués present la diftèria en el moment del diagnòstic. El que se la veia era que al coll havia les amígdales que es tocaven pràcticament completament i estaven cobertes per un material que era com blanquinós grisós, molt abundant, i com floquets. Clar, jo havia vist molts colls i n'hi ha moltes malalties que fan plaques, però exactament això jo no havia vist mai. I això era una miqueta el punt que feia sospitar que n'hi ha alguna cosa diferent. I a més, després hi havia la informació dels pares que ells, just a l'entrar, ja havien dit que el nen no estava vacunat. Aquells dies a Olot es van detectar 9 persones més portadores del bacil de la diftèria, però totes estaven vacunades i no van desenvolupar la malaltia. 8 d'aquests portadors sants eren companys d'escola del nen que va acabar morint. L'Ares n'és un. La paraula diftèria et sonava xino. O una cosa de... Esto es muy viejo. Què vull dir? Això és molt vell. I quan et diuen que sí, que és positiu, doncs... Ara què he de fer? És el primer que li vaig dir a la doctora. Ara què he de fer? I et diuen res, doncs a casa i el mínim contacte amb tothom.
L'Ares, com la resta de portadors sants, va estar confinat a casa gairebé 5 setmanes, fins que gràcies a un tractament amb antibiòtics es va poder eliminar el bacil del seu cos i es va evitar així el risc de contagi cap als no vacunats. Mama, que puc anar a col·le avui? No, avui no pots anar a col·le. I així és un dia i un altre. Per què si el meu fill està bé i es troba bé ha d'estar tancat a casa? Perquè aquell nen no està vacunat i potser pot agafar la mateixa malaltia? Coi, doncs que quedi ell a casa també. Aquesta vacuna ha salvat la vida del meu fill. Això ho tinc, vamos, claríssim. I si s'ha de vacunar. Si hi ha gent que diu que no, jo dic que sí. Que a la vista està. Entre la gent que no vacuna, hi ha una minoria que pren aquesta opció per motius religiosos. És el cas d'algunes comunitats calvinistes de l'anomenat Cinturó Bíblic d'Holanda. El poble de Staphorst, de 16.000 habitants, és la població més coneguda d'aquest cinturó bíblic. Cada diumenge a primera hora del matí, riuades de persones surten al carrer per anar a missa. Tots ells hi tornaran a anar per segon cop després de dinar. Pertanyen a l'església reformada restaurada. La majoria dels fidels no veu la televisió, un mitjà que consideren perniciós. El sector més integrista i minoritari d'aquesta església és contrari a la vacunació perquè creuen que les malalties són voluntat de Déu i que l'home no ha d'interferir en els designis del Creador. Els baixos índexs de vacunació del poble han provocat periòdicament greus brots de malalties infeccioses que s'haurien pogut prevenir amb les vacunes. No em van vacunar perquè els meus pares eren molt estrictes en les qüestions religioses. Parlo d'ells en passat perquè ja no són vius. El pastor predicava que vacunar no estava permès. La gent més religiosa no vacuna. I no vacuna perquè creu que tot el que et passa a la vida et passa d'acord amb els plans de Déu. La Rolòfia tenia 10 anys quan va agafar la pòlio en el brot que hi va haver al poble l'any 1971. El pastor em va venir a veure i em va dir: bonica, algú ha de pagar pels pecats de la humanitat, filleta. I jo vaig pensar, i per què jo? Actualment, la Rolòfia necessita ajuda a les 24 hores del dia. A la nit, per anar a dormir, s'ha de connectar a una màquina de respiració assistida. Aquell brot de poliomielitis va afectar 39 persones del poble. 5 van morir. Yo tenía 14, 15 años. Me acuerdo este tiempo siempre con mucha incomodidad. Fue un momento en que descubrí la inconsistencia de algunas ideas religiosas en el cual fui educado. Beren Koster també va néixer a Staphorst. Fill d'una família profundament religiosa, els seus pares tampoc el van vacunar. Con todo respeto para mis padres, pero mi padre sí vacunaba a sus animales por obligación gubernamental y no a sus hijos. Beren Koster viu ara a Catalunya, on és degà de la Facultat Internacional de Teologia de Castelldefels. Com a teòleg i pastor protestant, creu que és un error no vacunar basant-se en motius religiosos. En realidad es una simplificación, una radicalización de la doctrina de la providencia, que Dios gobierna todas las cosas. Y como todas las radicalizaciones y todas las simplificaciones se equivocan de alguna manera, ¿sí? Porque eliminan la responsabilidad que Dios da a sus criaturas de protegerse. Però a Holanda, com a la resta del món desenvolupat,
Els grups d'antivacunes que estan creixent amb més força i que més preocupen les autoritats sanitàries per les conseqüències que poden tenir en la salut pública són els grups que qüestionen l'efectivitat i la seguretat de les vacunes. És el cas de la Monique, mare de 3 nens no vacunats i que creu que portant una vida sana n'hi ha prou per protegir els seus fills. Yo creo que todas las enfermedades más graves como polio o difteria, a ver, la posibilidad que lo cogemos es tan pequeña que yo prefiero pasar este riesgo que vacunar. A ver, yo alimento bien a mis hijos, les doy comida, verdura, todo lo que sea para que su sistema inmune funcione a tope. Yo no vacuno básicamente porque no es natural. Si yo quiero proteger a mis hijos por vida, es mejor que pasen una enfermedad de niño. Sí, que lo pases un poco mal, pero estás vacunado por vida y tampoco pasa nada. Yo lo pasé, mis padres lo pasaron, seguimos todos vivos y felices. Estem injectant a un nadó, just quan el seu sistema immune és absolutament immadur. Li injectem, a vegades, fins a 7 malalties, bacteris que estan associats amb 5, 6, 7 malalties, i les injectem totes de cop. I a sobre, a les vacunes hi ha un munt de substàncies químiques que poden provocar convulsions, o l'alumini, que pot causar danys al cervell. Dor Frankema és una fisioterapeuta holandesa fundadora d'una associació de pares preocupats pels ingredients i els efectes adversos de les vacunes. La indústria farmacèutica et diu la nostra vacuna és segura, el nostre producte és segur, i nosaltres ja no ens ho creiem. Nosaltres només confiem en el sentit comú, en la capacitat que tenim de fer la recerca nosaltres mateixos. Només cal agafar la capseta, mirar-ne els ingredients, fer una recerca a Google sobre les toxines i les substàncies que hi posa i ja en tens prou per saber que allò que injectem a les criatures és verí. Com pot ser segur? Com pot ser segur? Las vacunas no son un veneno, eso es lo primero, al revés, son una salvación, básico. Que llevan algún estabilizante, que llevan algún adyuvante, que sí, claro, todo lo lleva, todo lo lleva. Y respirar, ¿no? Cada vez que salimos a la calle y respiramos, que inhalamos, ¿no? Una barbaritat. Com a fabricant de vacunes, li puc assegurar amb rotunditat que les substàncies que hi ha a les nostres vacunes no són tòxiques. Ara bé, a la vacuna no hi ha només la proteïna. També hi ha estabilitzadors, acceleradors, que són necessaris per tenir una vacuna d'alta qualitat que pugui durar 1 any o 2 a la nevera del metge. Per tant, sí, hi ha substàncies a les vacunes, però estan molt ben descrites i molt ben estudiades. Vacunem a milions de persones arreu del món cada any des de fa molts anys. Algú es pensa que si això hagués tingut un efecte realment tòxic important seguiríem vacunant arreu del món a milions de persones? L'evidència és aclaparadora, és a dir, és d'un sentit comú que, a més, els primers interessats en detectar possibles efectes adversos són els que intentem recomanar la vacunació. Cap de nosaltres se li intentaria recomanar la vacunació si sapiguéssim que estem exposant a la gent a substàncies tòxiques o altres problemes. Es pot continuar recomanant la vacunació universal, però s'ha de continuar mirant i investigant per millorar algunes vacunes. Per exemple, perquè el seu efecte duri per tota la vida, perquè algunes no dura per tota la vida, o per disminuir-ne la incidència d'alguns efectes indesitjats. A Europa, qui s'encarrega de l'avaluació i supervisió de les vacunes és l'Agència Europea del Medicament. Aquest organisme és el que n'autoritza la comercialització i el que un cop al mercat centralitza el seguiment dels possibles efectes adversos. Crec que la gent pot estar molt tranquil·la sobre la seguretat de les vacunes. Evidentment que, com altres medicaments, no hi ha vacuna 100% segura. Els efectes adversos són part de la natura de qualsevol medicament i realment el que hem de fer és entendre quins efectes adversos pot la vacuna generar o qualsevol altre medicament i constantment monitoritzar aquests efectes adversos per aprendre més sobre el medicament i prendre les accions conseqüents. Cuando estamos tratando una enfermedad que se tiene, aceptamos unos efectos adversos
muy superiores. El tomar cosas tan sencillas, ¿no? Como un ibuprofeno, un paracetamol, un antibiótico para una infección corriente, algo para bajar el colesterol, bueno, los riesgos de cualquiera de esos medicamentos son muy superiores al de les vacunes. Als webs de les agències europea i espanyola del medicament s'hi pot trobar tota la informació referent a la composició i els possibles efectes adversos de les vacunes. Una inquietud de moltes famílies que, coincidint amb la disminució de la visibilitat d'aquestes malalties, s'han començat a preocupar més pels riscos que poden representar les vacunes que no pas per les malalties que prevenen. La majoria dels efectes adversos són efectes de curta durada, lleus, que vol dir dolor en el punt d'injecció, durant 1 o 2 dies no em trobo gaire bé, o tinc una miqueta de febret. Aquesta és la immensa majoria dels efectes adversos associats a les vacunes. I després hi ha algunes malalties molt rares, realment estem parlant de freqüències entre 1 amb molts milions de casos de vacunats, que s'han de reconèixer, associades i ben demostrades amb algunes vacunes, i que aquestes, per la seva excepcionalitat, entren dintre d'aquest balanç, diguéssim, que fa favorable encara la vacunació. Òbviament, em dirà que a la persona que li toca això, dirà, a mi m'ha tocat. Però és que les probabilitats de que li toqui això són molt menors a les probabilitats de, si no es vacuna i té la malaltia, tingui també una complicació greu. Quan hi ha aquest efecte secundari, agafa unes dimensions més enllà dels beneficis que provoca. Llavors és relativament fàcil agafar i tindre, lògicament, un alarmisme sobre si estan construïdes d'aquesta manera, estan construïdes d'aquesta forma, però ningú diu la quantitat de vegades que no hi ha cap problema. Guillem González és el president de la secció homeopàtica del Col·legi de Metges de Barcelona. Tot i que sovint s'atribueix als homeòpates reticències contra les vacunes, Guillem González ho nega. La nostra posició respecte a les vacunes és que estem a favor de la vacunació sistemàtica de la població. No estem, tal com se'ns ha atribuït en alguna ocasió, en contra d'aquesta vacunació. Jo diria que un metge que recomani als seus pacients no vacunar-los o és que té algun tipus d'informació que els altres no tenim, o està, jo diria, que jugant una miqueta amb la salut dels seus pacients. Fa 3 anys, al Festival Sonar de Barcelona hi va haver un important brot de xarampió, una malaltia que fa uns anys es va creure que es podria arribar a eradicar, però que ara torna a aparèixer en brots intermitents. I és que en un món tan interconnectat com l'actual, la gent es mou i les malalties també. En el cas del Festival Sonar, es va detectar que el virus va arribar amb un assistent originari d'Alemanya, un dels països on el moviment antivacunes és més actiu. El xarampió és una malaltia altament contagiosa i els experts estimen que per frenar-ne la transmissió cal que més del 90% de la població estigui vacunada. Resultat final, més de 50 casos de sarampió, la majoria d'ells relacionats amb l'assistència o participació en el Festival Sonar, 97% dels casos, pràcticament tots, no vacunats, i després una altra dada que és important d'aquest brot és que el 40% de les persones que van patir el sarampió van requerir hospitalització i va haver-hi fins i tot un cas molt greu que afortunadament va acabar bé. L'hematòloga Raquel Jiménez va ser el cas més greu d'aquell brot. Va agafar el xarampió mentre visitava a urgències del clínic una espectadora del Sonar que presentava els primers símptomes de la malaltia. Sí, llegó a temer por mi vida. Sí. Sí, llegó a temer por mi vida porque, bueno, hubo un cuadro de insuficiencia respiratoria y sobre todo una afectación encefálica de la parte del cerebro que no sabíamos si iba a poder superar. La Raquel havia estat vacunada de petita, però als 15 anys li van haver de fer un autotransplantament de medul·la i va perdre la memòria immunològica de les vacunacions que havia rebut. Quan va començar a treballar a l'hospital es va revacunar, però no del xarampió. Fue un tema de descuido quizás por esa falta de conciencia social que existe en el que las enfermedades de este tipo pueden llegar a ser muy graves.
que afortunadamente ahora no lo pensamos porque hemos tenido un control muy riguroso de estas enfermedades gracias a la vacunación. Y eso nos ha llevado a una despreocupación precisamente en este aspecto de estas enfermedades que realmente en la mayoría de los casos son muy banales, pero que pueden tener complicaciones muy serias. La Raquel va estar ingressada 3 setmanes a la unitat de cures intensives i va estar a punt de morir. Fue muy difícil la situación, difícil de entender como algo tan común o tan conocido puede llegar a ser tan letal realmente, y es difícil entenderlo cuando ocurre. Creo que nadie estamos preparados para ello, y por eso es tan importante evitarlo, y por eso es tan importante el acto de la vacunación. No hay que minimizar los riesgos de la enfermedad de la infancia, y sobre todo hay que entender que si estamos en un mundo en el que cada vez nuestra conducta es más hacer una medicina preventiva, cuidarnos más para vivir mejor, que un acto tan sencillo como es la vacunación esté últimamente en tela de juicio. El Palaix va passar el xarampió sense cap complicació quan tenia 11 mesos i encara no l'havien vacunat. Els seus pares el van adoptar a l'Índia quan ja tenia 3 anys i mig. Y sano pues como un roble, porque estaba todo perfecto, todo bien, ¿no? Y bueno, pues una vida de un niño normal y corriente. Hasta que, bueno, en noviembre del 2011 se le despertó el virus del sarampión. Hay que porrazo de cagado, por favor, que porrazo más tonto me daba. Lo que le ocurrió es que el virus de sarampión se quedó, el cuerpo no sabe eliminarlo adecuadamente y se queda como si fuera una cosa que se llama como un virus lento, que lo que va es persiste e induce en el sistema nervioso central un deterioro progresivo de las funciones. Va perdiendo la capacidad y produce una demenciación. Es persistencia del virus de sarampión de forma atenuada, ya no hay sarampión, simplemente queda localizado monótonamente en el sistema nervioso central y haciendo un daño irreparable. Él entró al hospital por su propio pie y en una semana pues dejó de levantarse, de caminar, se hacía pipi, de dejar de comer, bueno, todo. Y dejar de hablar pues dejó a los 11 meses de haber pasado esto. Poco a poco fue dejando hasta que en noviembre ya dijo la última palabra. Y ya no ha vuelto a decir nada más. Mamá. Mamá. El día que nos dieron el diagnóstico nos dijeron que para las más de 2 meses de vida no le quedaba. Y vamos para 4 años. El caso de Palaix, la panencefalitis esclerosante subaguda, es un gran ejemplo de la importancia de la vacuna. Esta enfermedad no existe en niños vacunados. Es una enfermedad poco frecuente y en general se dice que era un caso por cada millón, pero claro, cada año nacen varios millones de niños. Por lo tanto, cada año habrá varios casos de panencefalitis esclerosante subaguda si no se vacuna del sarampión. Internet ha facilitat enormement la propagació de les idees que qüestionen les vacunes. La gran quantitat d'informació, sovint contradictòria, que hi ha a la xarxa, confon molts pares. Creuen que estan informats, però no sempre es tracta d'una informació acurada. A internet hi ha molta informació falsa que, malauradament, està barrejada amb una mica d'informació precisa, que et fa pensar que allò és correcte, però que després es desvia i va parar a àrees que són molt menys creïbles. Els antivacunes no són gent especialment ben informada. Són gent que ha interpretat malament peces d'informació. És la diferència entre informació i coneixement. Aquest fenomen d'informar-se de qüestions mèdiques a través de la xarxa preocupa i molt. En el cas de les vacunes, prestigiosos grups de recerca estan estudiant d'on han sortit i com s'han construït els discursos antivacunalistes. Internet ha permès establir una fantàstica interconnexió entre gent separada per grans distàncies.
i que comparteix idees afins. Crec que això també està passant a Europa. Nosaltres, com a grup de recerca, localitzem d'on venen aquestes xarxes d'influència i veiem que són molt globals. Trobem connexions amb el Japó, els Estats Units, diferents parts del món, amb l'Índia, i tots repeteixen contínuament les mateixes idees. Una de les falses idees més repetides a internet és que les vacunes poden provocar autisme. L'origen d'aquesta creença errònia el trobem en aquest metge britànic, Andrew Wakefield, que l'any 98 va publicar aquest article a la revista científica The Lancet en què relacionava la vacuna triple vírica, que conté la del xarampió, amb aquesta malaltia. La notícia va tenir un gran impacte i es va convertir en el catalitzador dels moviments antivacunes moderns. Uns anys més tard es va demostrar que la investigació de Wakefield era un frau i que, a més, ell havia cobrat d'un bufet d'advocats que pretenia querellar-se contra la farmacèutica fabricant de la vacuna. La revista científica es va disculpar per l'article enganyós i 12 anys després de la publicació el va retirar. Wakefield va acabar sent expulsat del Col·legi de Metges britànic. Però el mal ja estava fet i encara avui els moviments antivacunalistes continuen aferrant-se a la idea que les vacunes poden causar autisme. Molts estudis científics fets durant anys han demostrat que no es pot establir aquesta relació, tot i la coincidència que els primers símptomes de l'autisme puguin aparèixer a la mateixa edat en què es vacuna. Milions de nens seguits arreu del món. Conclusions sempre homogènies. Demostren reiterada, sistemàtica i contundentment el mateix. La vacuna triple vírica no s'associa a l'autisme. Això és ciència. Creure el contrari és fe i no està basat en l'evidència científica. A Catalunya, qui ha fet més difusió de les idees contràries a les vacunes és la Lliga per la Llibertat de Vacunació, presidida per un metge naturista. Des d'aquesta associació denuncien que se senten perseguits per la medicina oficial, que, segons ells, vol imposar la vacunació com un bé irrenunciable. Estem parlant del fascisme de la medicina. Llenguatge dur. Fascisme, pensament únic. Verdad única, por favor. Eso es fascisme conceptualment. La ciència està invadida d'aquests fascistes. Però ahí no ens trobaran, perquè nosaltres no diguem ni no ni sí vacunar. Nosaltres recerquem, invertim, perquè després no se cregui una obligació. Un estat fascista, no. Que sigui democràtic com ara i que la gent no sigui castigada per el seu tipus de decisió. Molt important distingir això. Els moviments antivacunes és clar que preocupen, perquè poden tenir una incidència sobre la població i poden fer que hi hagi menys gent que es vacuni de coses que ens convé vacunar-nos. Però com lluitar contra això? Tapant-los la boca? O fent debats més oberts i menys dogmàtics sobre les bondats i els inconvenients de cadascuna de les vacunes? Cada vegada hi ha més vacunes i més combinacions de vacunes. I penso que la majoria de professionals de la medicina intenten estar al dia, però de vegades tenen dubtes davant les preguntes que els fan els pares. No és que aquests professionals tinguin dubtes sobre les vacunes en si, sinó que no saben com contestar a alguns d'aquests interrogants. Cal donar millor formació i suport en aquest tema als professionals de la salut. I és que en els últims anys, la indústria farmacèutica ha estat molt productiva en el desenvolupament de noves vacunes, molt més complexes i cares que les tradicionals. Les pressions d'aquestes companyies perquè s'incloguin als calendaris oficials noves vacunes com la del papiloma han aixecat suspicàcies. Hi ha vacunes que costen cèntims d'euros, però hi ha vacunes que costen centenars d'euros. I és en aquestes més cares en les que hi ha més pressió per vacunar. I aquí és on hem de ser una mica escèptics i preguntar a veure per què tanta pressió per algunes vacunes que no eren essencials. Les farmacèutiques influeixen en els polítics. El mateix passa amb el personal mèdic, també està influenciat. El representant de la companyia farmacèutica va a visitar el metge, parla amb ell, li dona prebendes, viatges, etc.
Això no és informació. D'això se'n diu influència. Crec que les companyies farmacèutiques influencien governs a tot el món. En el passat hem comès molts errors i ara estem fent el màxim esforç per restablir la confiança. Publiquem totes les nostres dades, ja no paguem els metges perquè parlin en representació nostra. Per tant, crec que la indústria farmacèutica és conscient, i la nostra companyia més que ningú, que calia canviar tot això. Perquè el que volem és comptar amb la confiança de la gent que pren els nostres medicaments i les nostres vacunes. Respirem fons com sempre. Però no tothom pot ser vacunat. És el cas del Ray. Aquest nen de 6 anys té una immunodeficiència primària. Això vol dir que el seu sistema immunitari no funciona correctament i, per tant, vacunar-lo està contraindicat. No es pot vacunar perquè les vacunes, n'hi ha algunes que són de virus vius o que són atenuats. Si ell té un problema de defenses, té un risc a agafar aquesta infecció. És per això que no es pot vacunar. Cada 3 setmanes, el Ray ha d'anar a l'Hospital de la Vall d'Hebron a fer un tractament de gamma-globulines. Les gamma-globulines el que fan és administrar anticossos de manera passiva a partir de plasma de diferents donants. Pacients que no són capaços de, quan agafen una infecció o quan els vacunes, produir anticossos, produir defenses per quedar protegits per un futur, el que es fa és passar-los aquestes defenses de manera passiva de manera periòdica. Amb el tractament de les gamma-globulines, el Ray està més protegit, però cal que també ho estigui al seu entorn. En el moment en què dins d'aquest grup que envolta un nen immunodeprimit que no es pot vacunar, es comencen a saltar aquestes normes, no? I deixen de vacunar-se, n'hi ha risc que entri el virus dins d'aquest grup i el que el pateixi sigui el nen immunodeprimit. La vacunació no és una decisió personal, sinó que és una decisió de salut pública, és a dir, no podem comptar amb que la resta de gent estarà vacunada i estarem protegits, sinó que hem de participar-hi tots per protegir a la resta de població. A quina resta de població? A tothom i especialment als més susceptibles. Qui són els més susceptibles? Les edats extremes de la vida, sovint, i el gran pool de pacients immunodeprimits. I no parlem de pacients immunodeprimits com una cosa infreqüent. Avui en dia, el número de pacients amb càncer que reben quimioteràpia, trasplantats de moll d'os, trasplantaments d'òrgan sòlid, immunodeficiències primàries, VIH-Sida, etc., és un número significatiu a la nostra població i, per tant, estem envoltats de gent susceptible d'agafar infeccions greus si nosaltres no ens vacunem correctament. Yo he vacunado a mis hijos. Vamos, es que no se me podía pasar por la imaginación no hacerlo. Es como, igual que nos decimos a la gente, oiga, si tienes sed, beba agua, ¿no? Es obvio. O sea, aquí a lo mejor nos hemos olvidado ya de decir, hay que vacunar y explicarlo adecuadamente. Porque para nosotros es tan obvio, tan claro, quizá hemos fallado ahí, lo tenemos que decir. Des d'una perspectiva de salut pública, crec que hauríem d'estar molt preocupats. Quan comences a veure brots de malalties perquè hi ha gent que rebutja la vacunació, quan veus que hi ha nens que es moren per culpa de malalties que es poden prevenir, sí, crec que hauríem d'estar preocupats. I la setmana que ve, Tuam era una ciutat tranquil·la a l'oest d'Irlanda, fins que va esclatar l'escàndol. Una fosa comuna on les monges de la maternitat van enterrar més de 800 nens, fills de mares solteres. A Irlanda tenim tendència a no parlar de les coses en públic. Espero que aquest sigui l'últim gran escàndol de l'Església. Els fills del pecat.